Hola, bon dia a tothom. Jo soc la Mireia i conjuntament amb la Josa, la meva companya, treballem al Servei Comarcal de Joventut de la Ribera d'Ebre. Us venim a presentar el projecte Cant per la Igualtat i que és un projecte que desenvolupem conjuntament amb el Servei d'Informació i Assessorament a les Dones del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. I de què va aquest projecte? El Cant per la Igualtat, el seu objectiu principal és el foment de la igualtat, la prevenció de les conductes masclistes i LGTB-fòbiques. I com aterrem aquest projecte? Doncs aquest projecte l'aterrem per una banda als centres educatius de secundària de la comarca de la Ribera d'Ebre. Enviem una carta a principi de curs on calendaritzem a conveniència del centre educatiu tots els tallers que anirem desplegant al llarg del curs. Calendaritzem un taller a primer d'ESO per diversitat sexual i assetjament LGTB-fòbic, a segon d'ESO un taller per desmuntar els mites de l'amor romàntic i a quart d'ESO un taller per la prevenció de la violència masclista. A banda d'aquests tallers, que és una línia de treball a secundària, també tenim una línia de treball a primària que consisteix en una maleta de contes coeducatius que és itinerant per les escoles de la Ribera d'Ebre i que està gestionada en col·laboració amb els serveis educatius de la zona. I què destaquem d'aquest projecte? Doncs, en primer lloc, el més important per nosaltres és que s'hi sumen els 4 centres educatius de secundària de la comarca. Llavors, com que el centre adquireix un compromís de fer tot el paquet de tallers, no només a un curs escolar, sinó tot el paquet de tallers, això ens permet que no sigui una acció aïllada i ens permet, per tant, que puguem incidir en el jove quan fa primer de l'ESO, però també hi puguem incidir quan farà quart de l'ESO. Per tant, anem treballant en ell poquet a poquet. D'altra banda, també és molt important que si detectem algun cas d'algun jove amb alguna casuística especial, directament al sortir del taller podem parlar amb el tutor o amb la tutora i de manera que d'això després se'n pot fer un seguiment. I per acabar també dius que el fet d'anar a tots els centres educatius ens permet que els joves ens coneguin, ens permet que a poc l'oficina jove acabi sent un referent per a ells i que generar aquest vincle, aquesta confiança, perquè després els puguem ajudar en qualsevol aspecte si ells ho necessiten. I quin impacte podria tindre aquest projecte? Doncs és difícil, sí que és difícil medir quins canvis hauria produït els tallers i el projecte en si en el pensament o les conductes dels joves, però sí que el que tenim recollit, que és molt important, és una eina d'avaluació que són els qüestionaris que després de cada taller tots els joves contesten. Així que recollim una mica la visió i ens serveix a nosaltres per identificar els punts forts i els punts febles i reorientar la nostra tasca. De la informació recollida als tallers a través d'aquests qüestionaris d'avaluació, la informació més important a destacar és que als joves els interessa parlar d'aquestes temàtiques, que després d'haver rebut els tallers tenen més informació de com identificarien conductes masclistes, microviolències i LGTB-fòbiques i també que disposen de més informació de recursos i serveis al territori als quals podrien acudir si es trobessin una situació d'aquestes característiques a la seva vida. Sobretot pels seus continguts i per les seues dinàmiques tan exemplificants, l'hem anat incorporant ja cada any. Per què? Senzillament perquè és que ho veiem com una necessitat ja, perquè sobretot ens ajuda molt als centres a preparar les noies i els nois en la seva vida afectiva i sexual fonamentada justament en la igualtat de gènere. Des del dia 3 d'abril sempre hem confiat en el projecte CAN. Ens sembla un missatge molt important per millorar la nostra societat i sobretot els valors del nostre alumnat. A més, les dinàmiques que s'hi realitzen són molt participatives i calen molt en els nostres alumnes.